Avui ens visita la tècnica individual, els gols i l'elegància. Ens visita també la joventut, la superació i les ganes de seguir creixent. Ens visita una molinenca amb un gran futur per endavant. Una altra història al nostre programa per entendre els esportistes d'aquest poble i ficar-nos novament a la seva pell. Tornem un dia més amb ganes de riure, aprendre i conèixer, així que poseu-vos còmodes per passar una bona estona amb nosaltres. Aquí comença Més enllà de l'esport. Benvinguts i benvingudes una setmana més al nostre programa Més enllà de l'esport. Avui, com veieu, tornem al nostre sofà, tornem a la que és la nostra casa i deixem els bars com el del Miguelón a l'última entrevista de costat. Tornem a casa amb una convidada molt especial, amb una jove promesa del futbol salamolinenc. Laura Torre, bona tarda. Bona tarda. Què tal, com estàs? Molt bé. Estàs còmode aquí? Sí. Portes una bona estona aquí, això no es sabrà, però portes una bona estona aquí amb nosaltres. La primera pregunta és obligada, que els hi faig a tots els que han vingut per aquí. Com està el tema esportiu amb aquesta pandèmia i amb el Covid? Bé, nosaltres vam començar a l'octubre i des de l'octubre no hem parat de competir fins a dia d'avui que seguim. Només van haver-hi un parell de setmanes que no podíem entrenar o entrenar amb mascareta, però per tot l'altre bé. Categoria de segona nacional, això vol dir que és a nivell espanyol. Com portes aquesta temporada? Bé, al final, al principi sí que anava malament, però ara la porto bé. Bons resultats, estàs contenta? Com està organitzat ara tot aquest tema amb la pandèmia? Ha canviat o segueix el mateix format? Bons resultats per l'equip que som. Crec que som molt bon equip. L'únic que hi havia algunes que mai havíem jugat a segona nacional i som molt joves. I està format per dues lligues on les 4 primeres després juntes per fer el play-off d'ascens i les 5 que estan per baix fan el play-off del descens. I us ha tocat el del descens. Aspiràveu a estar al descens o no? No, de fet ens ho vam jugar tot a la penúltima jornada de Lliga. I va sortir malament. 1-2. Bueno, és el teu primer any que marxes de Molins o ja havies marxat a algun altre equip abans? Era el primer any que Perquè parlem de que tu portes des dels 9 anys aquí a Molins, tots aquests anys has estat aquí amb les teves amigues, a casa teva. Com han sigut aquests anys? Bé, des de petita sí que vaig estar 2 anys amb els nens, però a partir d'allà sempre he estat amb les categories superiors, he estat 3 anys amb les sèniors i es nota la família que es va formar. Ho trobes a faltar una mica a casa teva, aquí a la Sínia? Sí. Sí. I amb les teves companyes d'ara, què tal? Com estàs? Molt bé, ja les coneixia la majoria, així que... Digue'm una mica quin record més bo tens d'aquí del Molins 99. Ha sigut a l'etapa sènior, ha sigut una mica més a l'etapa base? Com ha estat això? A l'etapa sènior fa 2 anys que vam pujar a Divisió d'Honor. Crec que va ser la millor temporada que vam fer. Vam guanyar quasi tots els partits. Molt. Aquí va ser quan et van convocar amb la selecció catalana i vas anar al campionat d'Espanya. Com recordes aquesta etapa? T'ho esperaves, no t'ho esperaves? No m'ho esperava. Sí que era el penúltim any meu per estar a la sub-19. Sí que recordo que jo vaig marxar de travessa amb el cicle i quan vaig arribar m'havien enviat que anava a la selecció catalana i per mi va ser com quines ganes, il·lusió, no? És un nou repte. I vam començar a l'octubre i fins al desembre. Vam parlar tu i jo abans d'aquesta entrevista una miqueta sobre el teu hàndicap, que és la confiança en tu mateixa. Una cosa que potser ens sorprèn als altres, que t'hem vist jugar a la pista i ens sembla que ets una jugadora, jo parlo per mi, però que va sobrada. O sigui, explica'm una mica això de la teva confiança. Va començar farà 2 o 3 anys. Vaig començar a notar-me que no... Sí que al Molins em sentia que podia fer més o menys per als altres equips el que volia. O sigui, em sentia molt còmode a pista, però quan comences ja a anar a categories superiors o la selecció, que és un competir entre totes nosaltres, és bastant més difícil perquè les veus més bones que tu mateixa t'estàs... que no surten les coses. No? Creus que això ha sigut el que ha fet que tardessis tant a fer aquest pas a una lliga nacional o creus que ha sigut el moment perfecte per marxar ara mateix?
Crec que ha sigut això, perquè el Molins és la zona de confort i fins que no dones el pas per sortir et pots quedar molt més temps allà. Explica'm una mica com funciona tot això del futbol sala, en tema de posicions, rotacions, perquè nosaltres no, jo i la majoria dels meus amics juguem a futbol camp i és un altre món. Com funciona això i de quina posició jugues tu? Hi ha un tanca, dues ales i el pivot, i nosaltres ara a l'Esplugues juguem de 4, que no hi ha posicions, només hi ha la primera línia i la segona, i la primera és més d'atacar i la segona de defensar. O sigui, com si 2 i 2 o...? El Molins sí que he sigut ala sempre, o tanca, però pivot no. Estem parlant ales que són, per exemple, si ens fiquem en un rombo, no?, i les dues bandes, un tanca... El de darrere, el que defensa... I aquest és com es diu, aquesta posició? Tanca. Tanca, no? Així? Ah, vale. Cierre, tanca. Vale, el cierre, vale, el cierre. I tu jugues més d'ala, més lliure a lo Leo Messi, no? Una mica... Bueno. També ara estem parlant que ets entrenadora. Com portes aquesta etapa? Quants anys portes amb els nens? Doncs he estat 3 anys com a segona entrenadora i aquest últim any sí que estic sola amb el meu acompanyant. No hem pogut competir fins a dia d'avui, només hem fet 2 amistosos al principi. Diumenge fan el primer partit. Amb il·lusió? Bueno, jo no puc anar-hi, però... Comencem bé la temporada. Et veus en futur en aquest aspecte? És a dir, et veus com a entrenadora d'aquí 5 anys, 10 anys? Sí. Sí? Tens algun títol o tu vols treure? Sí, em vaig treure el bàsic, el de monitor. El de monitor, no? Sí. Bueno, estàs igual que jo, I vols créixer més en aquest aspecte? Sí, m'agradaria portar fins que pugui als equips que... Quina creus que ha sigut la teva millor temporada en el futbol sala? Com a jugadora. Com a jugadora. Crec que si mirem per com he après, a l'Esplugues he après moltíssim, perquè al Molins ja m'havia estancat i aquest any estic... Ja estàs fotent merda als entrenadors i jugadores del Molins? No. No? Això mai. No, és que l'última entrevista amb una noia aquí va haver-hi una mica de problema entre Molins, ella, jo... Ja està. Jo no. Perfecte. No, però has marxat per la porta grande, no, diguéssim? Et van fer homenatge, vas marxar, ja està. No, però he marxat i no he tingut cap problema amb ningú. Sé que, sempre m'han dit que sóc benvinguda si vull tornar, però a l'Espluga al final és una categoria superior i aprens coses que no tenies ni idea del futbol sala. Ja. I aquí a Molins era, no sé, potser disfrutaves una miqueta més o... Era més amb les amigues, era més... era un bon equip, jo pel que sé està en una bona categoria també, no? Estan, no sé si és primera catalana, diguéssim. Estan a Divisió d'Honor. Divisió d'Honor, però no és nacional això, no? Està a Divisió d'Honor i nacional, sí, estan bé. I el primer equip sí que és a nivell nacional, ja també, que no han parat, crec, el de masculí, vull dir, Sí, estan a tercera. A tercera. Quines jugadores creus amb les que has compartit vestuari que has pogut aprendre més? Primer parlem de nivell de qualitat o de lo bones que són i que t'han ajudat esportivament i altres que potser t'han ajudat més personalment, que no han de ser les millors de l'equip, sinó amb les que has compartit vestuari, que diguis, hòstia, aquesta noia potser juga menys minuts, però a mi m'ha ajudat en tot lo possible. Del Molins et podria dir l'equip complet, sí, no? Totes. Una pinya, no? I de les Plugues, com que ja coneixia algunes, vaig ser més amistat i em porto molt bé amb 5 i m'han ajudat molt des del principi. Bueno, perfecte. Abans hem parlat del teu hàndicap de la confiança en el nivell esportiu. A nivell personal, un dels temes més complicats per tu va ser la pèrdua de la teva àvia. Com recordes aquells moments i quants anys fa que la vas perdre? Va ser el 2019, fa 2 anys, i al principi se'm va fer molt dur. De fet, tenia entreno aquell mateix dia i vaig anar a entrenar, ja que em vaig evadir dels problemes. L'únic que amb el pas del temps vas entrenar sense motivació, només penses en aquella persona o en el que estàs passant. T'han ajudat les companyes en aquest aspecte o ets més de tema més privat i personal i tu has quedat per tu, tot això? Com va ser al Molins, ho van saber totes al moment, ja que vaig anar a entrenar i ja em van veure. I em van ajudar, de fet em van dir que una que jugava amb mi
és amb la que jo estava portant els nens i em va dir que si no volien els nens i tenir el meu temps personal que podia, però vaig decidir seguir anant a entrenar i tot. Molt millor per tu, no? Fer vida normal i que al final aquestes coses passen a tothom i és una cosa que no salva ningú. Per altra banda, anem a comentar una mica aquests tornejos mixtes que ens agrada tant els que venim de futbol camp. Com els vius tu? Amb quina intensitat vius aquests tornejos de 12 hores, 24 hores, que normalment són mixtes, perquè crec, no sé si hi ha femenins. Sí que n'hi ha. Bé, a Molins no, però hi ha, o sigui, fora d'aquí, has jugat algun tu d'aquests? El d'Olesa. Però aquest és mixte. No, també hi ha femení. Sí, també femení, olé. I què tal? Bé, vaig guanyar. Vas guanyar. I el mixte per què no vas guanyar? Perquè anava amb tu, potser. Bona aquesta. Hija de puta. No, vam arribar a la final. Vas arribar tu a la final, o sigui, vas portar tot l'equip a la final, et vas lesionar i vas dir, bueno, xavales, i jo vaig fer el lesionat amb ell al costat així. Quin convidat o convidada t'agradaria que vingués aquí al nostre programa a explicar-nos una miqueta la seva vida esportiva? La Noelia Caballero, que és D'halterofília. Sí, d'halterofília. Vale. I música que t'agradaria despedir aquesta entrevista? La de Gol de Cali el Dande. Vale, m'agrada. Parlant una mica així de gol i tot això, d'aquesta cançó que és Balla i tu i tot, anem a parlar una mica de les teves festes abans dels partits. Com va això? Ara no... No, ara no. Quan estaves al Molins, tal, tu... Perquè el teu company, per exemple, l'Arnau Triginer, que el coneixes molt bé, em va dir aquí que sí que sortia, però no ho va voler dir en càmera, m'ho va dir després. L'Alicia sortia cada 2x3, el Jordi no, però perquè, mira... Tu com ho portaves això dels caps de setmana, sent tan jove, estem parlant que ara tens 18, amb 17, 16, sorties abans dels partits? Sí. De tots els partits? De tots no. Te'n portaves bronca de l'entrenador? Una mica. I jugaves igualment o no? Sí. L'únic que també has de saber sortir sense que s'enteri. Això aquí és molt, molt complicat. No, bueno, depèn. Bloqueges l'Instagram. Ja, bueno, però jo què sé, vas amb els amics por ahí i al dia següent... pues la Laura estava ayer conmigo. La gent, hòstia, si tiene partido. Has portat un detall que hem vist abans, has portat una samarreta, crec que del futsal. Sí. Explica'ns una mica... Ui, merci. La deixem aquí, que es vegi bé, de futbol sala, com el Jordi, que no se diga, Explica'ns una mica si té algun significat per tu, la samarreta. Bueno, és quan vam fer el 20è aniversari amb el club i va ser de les millors temporades que he fet al Molins. 20è aniversari, llavors, el Molins, que és del 1999, no? És a dir... T'he fet un concurs final, on parlarem una mica del teu equip. Jo ho he buscat per la federació, no sé si està bé o està malament, ja ho hem parlat abans que no surten totes les dades que voldríem, però bueno. El concurs és senzill, no sé si te les sabràs totes o no, però bueno, jo començo, són 9 preguntes, ¿vale? Últim rival i resultat que heu fet vosaltres a la Lliga. L'Hospitalet i 3-7. A casa o fora? Fora. Vale. Classificació actual, o sigui, com heu acabat? No, si no, no me les sé de totes. 5enes. 5enes. I això us ha portat a lluitar pel descens? Sí. O sigui, han passat 4 de quants grups? De 2? Hi ha 2 grups, passen les 4 4 primeres. i 4, sí. O sigui, 8 d'una fase final i les altres... El bo és que els punts es conserven i anem primeres, així que... Vale, ok. Quants punts teníeu actualment? 23. És que això ara ho explicaré després, perquè no pot ser. No, els gols no ho sé. Qui són les líders de la Lliga? La Concòrdia i l'Eixample. I els punts que us separen d'elles, és a dir, com heu acabat? 13, no? No ho sé. Digue'm-ho tu. 13. 13 punts. Sí, està bé. Quin va ser el resultat de la jornada 1 contra la Concòrdia? Jornada 1, La primera volta. 4-2. 4-2. Ara, això sí que ja no m'ho sé. Gols a favor? 70 o... Què? Quan? 70. 70. Són 71. I gols en contra? 20, no? Com que 20? 25. Que defenseu bé, però no tant,
39. 39. I aquesta no és pregunta, aquesta és una dada que vull que donguis. Quants gols has marcat durant aquesta temporada? Que encara no ha acabat. O sigui, hem de... 9. 9. Vale, ara explicaré jo el que ha passat aquí, perquè no val, vale? Ho explicaré perquè se'ns ha tallat l'entrevista, no hem pogut gravar-ho tot bé i el concurs ja estava fet. I la senyoreta Laura Torre no sabia ni la meitat de les preguntes, però clar, ara se'n sabia unes quantes de memòria d'haver-ho fet abans. Te'n sabia 5 de 8, 5 de 8, fica-li, la meitat, més o menys. Vale? Doncs Laura, fins aquí l'entrevista. Has fet 2 entrevistes, que això no ho ha fet ningú encara. Moltes gràcies per estar aquí, moltes gràcies pel teu temps. Espero que hagis estat còmode tota aquesta estona amb tot aquest lío. Gràcies, com sempre, al Jordi, al Òscar Bonilla, que ha vingut avui amb nosaltres, al Guillem Calomaro, que ens ha deixat aquest micro que per fi he deixat jo al demà, i al Magí, que ens ha ajudat també amb la part tècnica abans de l'entrevista. A vosaltres, moltes gràcies per seguir-nos. Anirem penjant entrevistes habitualment, com ja sabeu, per explicar les històries dels esportistes i les esportistes de Molins de Rei. Així que moltes gràcies i ens veiem a la propera. Sube la mano y grita.